Per favor, si són tan amables, de nou el sector de l'esquerra de ficar-se drets, de posar-se drets un momentet, perquè anem a decidir. De nou l'emoció increixendo, el concursant verd d'esta nit. Una altra persona que podrà optar als meravellosos premis, més de 5 milions de pessetes en premis que fiquem en joc en esta edició d'estrena de Tria 3. Atenció, tot el sector. Avui el Rodamón ens ha dut imatges de Guadalest. Ja que el nom Guadalest té 9 lletres, el segon concursant serà l'espectador d'aquest sector que tinga un primer cognom de 9 lletres. El primer cognom de 9 lletres, aneu pensant, els que no tingueu aquest cognom, el primer de 9 lletres ja podeu anar sentant-se, per favor, i quedant únicament drets, senteu-se, per favor, els que no tingueu el cognom de 9 lletres, i tenim ja del sector de l'esquerra 4 persones, 4 candidats a concursant que tenen el seu cognom amb 9 lletres, que tenen també este aplaudiment. I desempatarem amb el sistema dels mistos. Alicia Puig ja és mistos, el primer és el cavaller, el qui agarre el misto més llarg és el guanyador. De moment és curt, el cavaller trau el llarg. Ja tenim el concursant verd d'esta nit en Tria 3. Enhorabona. Gràcies. És vostè el concursant color verd d'esta nit. Coses de la sort. Fa una miqueta de cara de sorpresa. T'ho esperaves? No me l'esperava. Això són coses de la sort. Dis-nos, quin és el teu nom? José San Martín. José Sant Martín, comprovem que efectivament el teu cognom té aquestes 9 lletres que requeríem. I de on arribes a participar així al Tria 3? De Sallent. De Sallent. Este aplaudiment, la enhorabona, que tingues moltíssima sort i passa allà on està Anna, que ficarà el teu distintiu. Continua la emoció en el Tria 3. Anem ara als jocs de regals. I anem a conèixer una miqueta més els premis que hi ha en la nostra escala de color. I havien dit que, com que avui era el dia de l'estrena del programa, tots els regals també feien referència a una o altra estrena. Anem a conèixer-los. Tenim una estrena de línia aèria. Són 2 passatges d'avió de la línia inaugural València-Ginebra i estada a Suïssa durant 5 dies. La estrena de diners són 1.000 monedes a estrenar de peseta, 1.000 monedes de 2 pessetes, 1.000 monedes de 5, 1.000 de 10, 1.000 de 25, 1.000 de 50, 1.000 de 100, 1.000 de 200 i 1.000 de 500, que fan un total de 893.000 pessetes. Continuem amb els premis. Estrena de nova llengua. El concursant que tinga la sort d'emportar-se eixe premi tindrà una magnífica subscripció a un curs d'idiomes, el que més li agrade. També tenim l'estrena de notícies, un exemplar del diari de demà de cada un dels 117 que es publiquen en el nostre país. L'estrena de nova imatge, nou vestuari per a la nova temporada, absolutament de cap a peus, i també un canvi de pentinat, un canvi de look. També tindrem l'estrena d'un vestit de nòvia, un meravellós vestit de nòvia amb tots els components. Tindrem una estrena de pel·lícula, l'assistència, 2 butaques per a un excel·lent film, això els assegurem. També l'estrena de l'any nou. És l'estrena de l'any 1991 amb la persona que vostè vulgui, sopant la nit de cap d'any en el Lido de París i dinant el primer dia de l'any a Nova York, on hauràs arribat en el vol del Concorde París-Nova York. I per últim, l'estrena del vi jove. Són 12 botelles de vi valencià de l'última collita. Tenim els premis i de nou saludem els concursants Àngels amb el color roig, Josep amb el color verd i Sílvia amb el color blau.
ja que coneguem una miqueta més els premis, una primera impressió de tots de quin seria el vostre premi ideal d'esta nit. Nit d'estrena en Tria 3. Àngels? L'estrena i nou. L'estrena de l'any nou. T'ha agradat això de viatjar de París a Nova York en el mateix dia? Tu, Josep? Els diners. Els diners. Pep va lo segur. Sílvia, per favor. Els diners. També els diners. Molt bé, ja coneguem quines són les preferències en quant als premis que hi ha en el nostre marcador i anem ja a jugar. Anem a explicar-vos ràpidament la dinàmica d'aquest joc, que és molt senzilla. El tauler de regals té 3 eixides, conforme veu baix. Una roja, una verda i una blava. Una per cada un dels 3 concursants. Cada eixida també té 10 caselles, cada una amb un premi. Els concursants avancen per les caselles successives segons el número que els hagi eixit en cada tirada. Quan un dels 3 arriba a la casella 10, la de tria 3, s'acaba el joc. Quan passa esta circumstància, cada jugador s'endú el premi que correspon a la casella en la que s'ha quedat. Si algun dels jugadors se'n passa a la casella 10, continua cap arrere i a la pròxima tirada continua cap avant, com en el parxís. El guanyador passarà al joc de les caixes. Si en el moment d'acabar el joc 2 jugadors ocupen la mateixa casella, el segon que arriba es queda en intermitent i en aquest cas només té premi el que arriba primer. Està clar? El sistema de joc és molt fàcil i comencem ja en la primera tirada. Amb el color roig, Àngels, que tingues molta sort i que puges el color ben alt. Endavant. 3. Està en la posició número 3, Àngels, i té el premi de l'estrena de Nova Llengua. El torn ara per a Josep. Amb el color verd, que puja molt aquest color, Josep, endavant en la tirada. 4. 1, 2, 3, 4. El premi, l'estrena de les notícies de demà. Josep, i esta enhorabona. Sílvia, és el teu torn en el color blau. 5. Puja el teu color fins al 5 i el teu premi, de moment, estrena de nova imatge. I felicitacions. Tots camí del tria 3. I és de nou el torn en la segona tirada per a Àngels. Color roig, que tingues molta sort. Endavant. Un altre 3, que situa en la casella 6. I el premi, l'estrena del vestit de nòvia. Enhorabona. Josep, amb el color verd, és el teu torn. 4 i 4, 8. Estrena de any nou! I a més, de moment Josep és el que està més a prop de la casella 10. És el torn per al concursant, la concursant color blau, Sílvia, ha tret un 1 i de moment l'estrena del vestit de nòvia era cosa d'Àngels. De moment està sense premi. Ahí està la emoció. La situació està aixina. Amb empat, Àngels i Sílvia en la posició 6. De moment el premi seria per a Àngels i en la posició número 8, Josep i aquest premi de l'estrena de l'any nou. Anem a veure, anem a la tercera tirada ja. Per favor, Àngels, amb el color roig, endavant i que puja ben alt aquest roig. 4. Ha arribat a la casella número 10 en la primera tirada. Enhorabona. I és la guanyadora del joc del regal. Ostres! Josep, que concursava amb el color verd, ha arribat a la posició número 8 i el teu premi estrena d'any nou. Imagina't el que és això, anar a París, sopar en el Lido, fer una gran festa en París, agarrar el Concorde i anar a Nova York i tindre una superfesta allí. Ja tens clar quina és la persona que va acompanyar-te en aquest viatge, Josep? La dona, segurament. La dona serà, segurament. Sí. Molt bé, Josep, este aplaudiment i moltes gràcies per la teva participació.